Ja saps què ha passat? La veritat que aquesta fuga m'ha deixat desconcertat. I on creus que pugui ser? Supos que un lloc que conegui, no? El lloc del crim. Perdó, em sap greu. Així és. I allà pensava anar. Espera arribar a temps abans que no passi res. Ja hem vingut de ciutat. Per aquí no passa res mai. Ara té molta més vida. Primer no hi havia res.